amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Quan el rei Olaf Kyr va concedir a Bergen l'any 1070 el rang de ciutat, era la població més important del país i la capital de Norgelsveldet, una regió que incluïa Islàndia, Groenlàndia i algunes parts d'Escòcia. Encara que Oslo es va convertir en la capital noruega l'any 1299, Bergen va prosperar i es va desenvolupar com a centre del comerç, sobretot gràcies a l'exportació del peix salat durant l'època de la companyia comercial de la Lliga Hanseàtica. Després d'un període de declivi en el segle XV, va entrar en una nova era de prosperitat com a centre mercantil. Encara que és una gran ciutat, conserva l'encant i l'ambient de les poblacions petites. Bergen té 373.000 habitants i està situada en una bonica vall coneguda com el Vall de les Set Muntanyes. Bergen és l'entrada als famosos fiords de Noruega i des d'aquí podem arribar als baix glaciars d'aigua dolça. Que aparquen aquí en la orilla són verdaderos taxis marítimos que connecten esta ciudad con las islas aledañas a la ciudad de Bergen, especialmente con la ciudad de Stavanger. Bueno, a vuestra derecha, estamos girando a la izquierda, pero a vuestra derecha queda ahí el edificio de aduana. Todo se llama Nurnes, es la península de Nurnes. Estas casas que vemos a vuestra derecha son casas que han sobrevivido del último gran incendio que hubo en este barrio. Está, bueno, nace ahí con la iglesia de San Juan, el paseo peatonal principal de la ciudad que termina en el mercado, prácticamente en el mercado del pescado. El antiguo edificio del ayuntamiento, bueno, es otra cosa, es bastante más ad hoc. Su construcción a lo que es la ciudad lo tenemos aquí a vuestra derecha, este que tiene la corona, el frontis y abajo ese AC7 que recuerda a Cristian VII, un rey danés de comienzo del siglo XIX, un rey importante para los bergenses. Todo. A vuestra derecha vamos a ver, o estamos viendo, las casas, las antiguas casas de la Hansa, unas casas que fueron originalmente construidas el año 1230, luego del gran incendio de la ciudad de Bergen. Se destruyen prácticamente el 95% de ellas y el año 1702 fue este incendio y fueron inmediatamente reconstruidas aquellas casas hanseáticas. El terreno que vamos pasando es todo terreno quitado al mar, así que para que ustedes puedan hacerse una idea de cómo estaba, digamos, construida y cómo era el barrio del Capitán de las Rosas, un barrio que ha sido protegido a este barrio, estas casas blancas, estas casas que tienen un montón de años, la verdad que muy bien mantenidas. La empresa del pescado, la industria del pescado se fortalece grandemente. Hoy día los noruegos son los mayores exportadores de salmón del mundo, grandes exportadores de bacalao y tantas riquezas más que tienen. 1130, 1170 su construcción, me refiero a la iglesia de Santa María que tenemos frente a nuestros ojos aquí. Una iglesia que fue católica en su génesis, una iglesia que es la iglesia más antigua de la ciudad de Bergen. Hoy día es una iglesia protestante luego de la reforma. Y bueno, entrar a la iglesia de Santa María, de todas maneras, es entrar a una iglesia católica por donde la mire. Una part del presbiteri de l'església de Santa Maria data del segle XI, més o menys la mateixa època en la que el rei Olaf Kyrie va concedir a Bergen el rang de ciutat.
Les excavacions iniciades després del demolidor incendi que va assolar Bridgend l'any 1955 varen ser les més importants de la seva classe portades a terme al nord d'Europa. El Museu de Bridgend té com a base la seva col·lecció les troballes arqueològiques descobertes llavors e il·lustra com era la vida quotidiana en una ciutat medieval. Destaca les inscripcions rúniques del segle XIV. Un funicular inaugurat l'any 1918 puja fins a Fiquestorget, els 320 metres que separen el centre de la ciutat del cim de la muntanya. Pescado que va quedando la que está a la derecha del puerto internacional. Todas las demás han sido trasladadas a la isla de Sutra. Floien deu el seu nom a la baleta del cim. Aquesta baleta ha estat aquí durant segles indicant la força i direcció del vent a tots els mariners que entren i surten del port de Bergen. Floien és un dels 7 pics que s'eleven al voltant de Bergen. Des del cim disfrutarem d'una meravellosa vista panoràmica i, a més, hi ha camins per poder passejar. Els vells magatzems de fusta de l'extrem nord del port es varen conèixer durant algun temps com a Moll a la Mà, perquè durant 400 anys i fins al 1754 van ser el centre neuràlgic del comerç hanseàtic a Noruega. Molt temps abans de l'arribada dels comerciants alemans hanseàtics, aquesta part de la ciutat havia sigut un centre de comerç de peix i productes pesquers. Les cases medievals han sigut pas dels incendis. De l'últim d'ells, l'any 1955, només es varen salvar 10 cases.
Bridgen avui és un barri d'artistes amb multitud de restaurants i ha sigut designat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. A Bergen hi trobarem un lloc envoltat de parcs i arbredes, on a l'estiu hi floreixen els rodorendos. En el cantó oest del llac queda Festenplassen, la plaça d'armes de la ciutat, amb el seu pavelló de música. Festenplassen s'obre al bulevard Ole Bullsplas, que condueix al Teatre Nacional. A escassos carrers al nord de Festenplassen s'hi troba el famós Fisketorgen, o Mercat del Peix. Les galeries d'art més importants de la ciutat es concentren al cantó sud del llac. Grieghallen és el modern auditori que va ser inaugurat l'any 1978. Dissenyat per l'arquitecte Kunt Mun, és el més gran del país i té una capacitat per a 1.500 espectadors. El complex té un altre auditori més petit per 600 persones. Grieghallen acull representacions d'òpera, ballet i teatre i en ocasions congressos. Barriet és un aquari molt popular entre els visitants. Té una col·lecció de peixos i invertebrats d'aigua dolça i salada més àmplia d'Europa. Alberga 9 tancs grans i uns altres 40 més petits, 2 estancs amb aus aquàtiques, foques i pingüins.
La torre de Rosenkrantz forma part de les antigues fortificacions de Bergentus. L'edifici principal data del mateix període de Hakonshallen. La torre actual va erigir el 1560 el governador del castell de Bergen. Hakonshall va ser construït l'any 1261. Es creu que és l'edifici secular medieval més gran que es conserva a Noruega. Va ser construït en pedra local i té detalls ornamentals amb estatita. Originalment, el saló de cerimònies ocupava la planta superior. La central era la zona de vivenda i treball, i el sòtan s'utilitzava com a magatzem. L'edifici va ser restaurat i decorat amb pintures de Gerald Munter, però la Segona Guerra Mundial va sofrir greus danys. Les obres de restauració posteriors varen crear una majestuosa seu per a actes oficials. La sardina i el petroli han sigut el suport principal de desenvolupament econòmic d'Stavanger. Abans de la construcció de la catedral, cap a l'any 1125, era poc més que un petit poble pesquer i no va aconseguir el rang de ciutat de mercat fins l'any 1425. A partir del segle XIX, l'augment de bancs d'arencs va propiciar una lucrativa indústria pesquera i conservera. A la dècada de 1960 es varen descobrir dipòsits de petroli en aigües noruegues, el que va contribuir encara més a la seva prosperitat. Stavanger, amb una població de 110.000 habitants, és la quarta ciutat més gran de Noruega. Gamle Stavanger és un barri residencial i comercial amb boniques cases de fusta i estrets carrers empedrats. S'extén a l'oest i al sud-oest del port de Bagen. Les fileres de cases de fusta encalades al segle XIX, perfectament conservades amb els seus petits jardins davanters i les seves valles de fusta. Aquestes 156 cases protegides, en tub i residència de mariners i treballadors locals, reben un tracte exquisit per part dels seus nous inquilins. L'extracció de petroli en el Mar del Nord ha propiciat una pujada econòmica a Stavanger, que s'ha convertit en la ciutat més cosmopolita del país. L'ultramodern Museu del Petroli Noruec, projectat pels arquitectes Lundle i Lopse, es va inaugurar l'any 1999 i il·lustra gràficament la vida i el treball en una plataforma petrolífera. S'exposen models de l'equip que es fa servir com broques perforadores, campanes de bus i una càpsula de supervivència per a 28 persones.
Durante muchos años, la industria conservera era el sector industrial más importante de Stavanger, donde muchas personas tenían su puesto de trabajo. El sobreacollidor Lysenfjorden talla les muntanyes com si fos un cop de destral. Només en algunes zones apareix la roca despullada, salpicada per algun que altre matoll de vegetació o alguna granja solitària. A uns 12 quilòmetres de la desembocadura s'eleva l'espectacular Preakestolen. Yeah.
especial. La regla es una planicie de 25 por 25 metros. Es totalmente plana y está colgada a unos 600 metros arriba de nosotros. Durante los años han sido cientos de miles de personas las que han visitado Great Exponent caminando la vista desde arriba. Uno se demora alrededor de 2 horas caminando hasta el púlpito, desde el parque, al lado de la cabaña del púlpito. Hay pistas señaladas y senderos preparados a lo largo de toda la ruta. Prekestolen, o púlpito, és una plataforma que sobresurt de la paret de la roca. Es troba a 597 metres d'alçada i és molt popular entre els aficionats al salt de caiguda lliure. La vista que s'ofereix des del cim, a la que s'hi arriba per un camí tortuós, és vertiginosa. Kristiansand és la capital de Sørlandet. Va ser fundada per Christian IV l'any 1641 i immediatament va adquirir el rang de ciutat i privilegis comercials. És la quinta ciutat més gran de Noruega i combina harmònicament elements antics i moderns.